I de cara al cap de setmana començaran les festes al parc. L'encarregada d'encetar la programació serà la Corporació Musical. Ho farà amb el Festival de Bandes, que enguany comptarà amb la participació de la banda La Porteña de Port de Sagunt. L'hora de començament serà a les 10:30 de la nit.